l'aniversari de l'estrena de l'obra de Josep Maria Folch i Torres, Els Pastorets, o l'adveniment de l'Infant Jesús, l'Associació d'Arts Escèniques Vestim us representarà una versió reduïda del text original de l'autor barceloní. Recordeu apagar els telèfons mòbils, les tauletes, els ordinadors, els rellotges intel·ligents i els televisors de butxaca, per tal que no distreguin els artistes ni us distreguin del món de boscos i inferns, àngels i pastors, fúries i verges maries, al qual us convidem a entrar. La funció és a punt de començar. Ai, quina por que tinc! Jo vull tornar a casa! No siguis rondinaire, home, bé, però que el trobarem al camí, si Déu ho vol. No, jo tinc por! El veus? El llop! El llop! On el veus, el llop? Que no veus allò que es belluga! No veig res que es bellugui, com no siguis tu, estàs tremolant com una fulla. Vols dir que allò d'allà no és ningú llop? No, home, no. Pot ser una sargantana. Sí, fes-hi broma, però ja et dic jo que d'aquí no tornem a sortir mai més! No siguis babau. Al primer pagès que passi li demanem el camí i llestos. Sí, sí, pots ben riure. I no sents olor a sofre? Això mateix pensava jo. Ai, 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 un fantasma! No, home, que és un senyor. Calla, que li direm si es vol guiar. I és qui destorba la quietud del meu bosc. Ah, vaja, és l'amo del tros. És aquest, que està més barat que un dimoni. Qui sou? I on aneu? Ja veurà... Respon de pressa! Tinc molta por. Ui, quin geni, no s'enfadi per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta! Respon d'una vegada, qui sou? Som els bailets de Can Mir. Jo he entès això. Miri, no es pot pas equivocar. Sap l'ermita de Sant Miquel? Doncs giri a la dreta, després continuï tot recte i... Miserable! És que et burles de mi? No el facis enfadar, Lluquet? Burlar-me de vos, Déu me'n guard. Maledicció! Que em goses anomenar aquest nom a la meva presència. Per què? He dit Déu me'n guard. Calla! Ja prou mofes. On aneu? Anàvem a Can Turo per veure els pastors i llogar-nos de rabadans. I amb quina intenció ho feu, això? No el facis enfadar, Per veure la meravella més gran que hi ha hagut a la terra. També sabeu això, vosaltres? Oh, la nostra derrota és segura. Veus? Ja l'has fet enfadar. No l'entenc aquest home, per mi ha hagut un xiquet massa. Maledicció! Serà veritat que el cel vol avergonyir-nos encara més. Què fa ara? Crec que compta les mosques que passen. I el Lucifer encara no ha tornat. La ràbia se m'emporta. Però si les notícies que duraven confirmen tot això, el món coneixerà la fúria de la meva venjança. Ui, no sents més furtor a sofre? Deu gastar cerilles barates. Ai, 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 quina por! Aquest per la cara sembla una llagosta. Ara sí que hem begut oli. Espera, vegem què li diu. Salut, rei de l'infern! Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas per on començar. Encara el cos em tremola de pensar que una dona sola així ens pot humiliar. Sàpigues que el Messies a venir no trigarà. I ha sapiat tot urgent. I és tan santa i tan bella que mai cap altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tot l'infern s'enraria en un instant, com aquest! Com es diu ella? Maria, I d'on és? de Can Turo. Tot això m'exalta per proclamar a mort la guerra! De tu menys no esperava. Que bulli tota la terra! Vencerem! Un moment. Què veig? Qui són aquest parell de bailets? Ai, ara sí que estem bons. Ui, rovelló, quin mareig. Pel viatge tens raó, ja me n'havia oblidat. I tot m'ho hauran escoltat. Ai, Lluquet. Ai, rovelló. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos. Atanseu-vos cap aquí. No es molesti, pot parlar. Sí, atanseu-vos cap aquí.
si no voleu que us aixapi, i us rebenti, i us escapi, com si fóssiu un mosquit. Ai, Lluquet, jo em volia anar de por. Rovelló, fes com jo, fes el valent. Deia alguna cosa? Insolent! Em crida a mi? Vostre càstig serà etern, ja que mentre anàvem parlant heu escoltat els propòsits de l'infern. Dispensi, això no és veritat. Ai, Lluquet, ja em veig mig mort. Com s'entén? És que sóc sord i de res m'he enterat. Ah, bé, així doncs, dels dos, aquest patirà el turment. No, que tampoc hi sent, que té un cuc a cada orella. Calla d'una vegada! Vull dir... Dic que callis de seguida! Veu, no el sento i tant com crida. Soc jo qui no et vull sentir! Lucifer, és emplenar les calderes d'oli bullent. Marxando! Ai, quina fiel reserva. Fregits com el bacallà. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern! Veniu, fúries de l'infern, i que s'esquerdi la terra! Està bé! Molt complagut escoltar la vostra cançó i entès pel to el vostre geni estudi. Ben aviat les ordres del cel hem de capgirar. Ara poden ja parlar els 7 pecats capitals. Aquí som, oh Satanàs, i em penso que no cal dir que estem disposades a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc la supèrbia, la que l'home posa a l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd l'ànima i el cos. Jo sóc la ira, el meu poder sobre l'home no té igual. La ira, l'arma del punyal, i a matar hi troba plaer. Jo sóc el diable golut, i amb la meva tentació no es poden comptar o no els homes que jo he vestit. Jo amb l'enveja faig tornar l'home vil i menyspreable, el ric torno miserable i el bo faig l'home cremar. Jo encenc en la carn mortal els desitjos a pirols i desvejo les passions i sol la que fa més mal. Sense ser aparatós, ni mostrar massa feresa, jo vaig entrant la peresa i a tothom torno mandrós. Jo, fent lluir una moneda d'or, faig néixer el cor dels homes, el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur, perquè fins ara mai ningú no hi ha posat gaires noms. I si és veritat, com van dient pel món aquests dies, que hem esperat magies, salvarà tota la gent. Només ens cal entaular batalla. Ben de seguida, que amb aquesta tropa decidida, estic segur del cel guanyar. I vosaltres, fogainers, sigueu actius i feiners. El foc d'aquesta grossa caldera heu de revifar per encendre els tions i poder-lo incendiar! Vostres ordres complirem!
Jo ja estic mig rostit. Amb un hemorguer fregit, si no fila faré. Atura, príncep de les tenebres i de la maldat! Noi, quin àngel tan bonic. Oh, veure'm aquí, empetitit davant del poder celestial. Les teves arts infernals, Satanàs, les podràs posar en joc, però no arribarà mai al teu foc a socarrimar el Nadal. De Déu Pare prové el gust que en un món molt més just s'atansi el naixement del seu fill, que es dirà Jesús, i ha de néixer de Maria. Oh, veure-m'ho humiliat així, d'aquesta manera. Amb l'oli de la caldera hi podeu fregir pebrots. Ai, quina por que he passat. Jo encara no sé si soc viu o mort. No? Ja t'ho diré jo. Ai, quin pessic. Te n'has sentit. Això vol dir que ets viu. Vaja, no facis broma que ja ens n'anem de prim, ja. Sort n'hem tingut d'aquell bon àngel. Tota la vida li estaré agraït. El que m'ha quedat ara és una gana... Ai, ara sí que ho és. Què veus? Ai, jo que t'amaga. Però què veus? És el llop més gran i més pelut que un bison. Jo me'n vaig. Vine, home, que veurem el que és. No, jo me'n vaig. No ho entens, no? Jo no vull morir mastegat. Vine, home. Que se'ns tira damunt. Jo no ho vull veure. Mira't el teu llop rovelló. Me cacho en la samarra peluda. Quina estona m'ha fet passar, eh? Teu vos guard. Calla. Vos guard. Com ho feu en això? Que us puc servir? Volíem saber si anem bé per anar a Canturo. Canturo. Sí. Que potser també sabeu això de la bona nova. No s'esforci més, bon home. Per cert, com us dieu? Jeremies. Nosaltres, rovelló i Lluquet, per servir-lo. Per cert, no queda passar prop Canturo. Canturo està qui sigui escollit. Diuen que Maria és la noia més bonica de tot Canturo. Goita, aquests també hi deuen anar. Sí, perquè veien Jeremias. Bon dia. Camí del temple de Canturo fa? A què fer al temple? Com? No sabeu la nova? Avui s'ha de casar el fill del Joaquim i d'Anna, la bonica Maria. Per donar-li marit, el sacerdot reuneix a tots els fadrins de la comarca per veure aviam qui és escollit per Déu. Diuen que tots els fadrins són de la nissaga d'en David. D'entre ells es triarà l'escollit. Anem-hi, rovelló? Som-hi. Apa, doncs, que no se'ns fes tard. Som-hi! Vull anar, vol venir tu gallineta. Vull anar, vol venir tu gravada. Un xiulet li vull comprar, un xiulet li vull comprar. Xiu, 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 farà el xiulet, xiulet, xiulet. A veure si el cau, a veure si el cau.
d'estar ben contents. Una bona noia com Maria no podria trobar un altre noi que no fos Josep. A Can Turo, la gent en parla amb bé d'en Josep, el fuster de la vila. Ha estat tota una festa. Tothom hi era. Tothom hi era, menys aquest malaurat de mi. Oi de Rovelló, quina noia més bonica. És una confitura. Lluquet, tinc molta gana. I doncs, Jetser? Tot acabat per a mi. Però anem, Isabeló, filla meva, que no vull pas entrispir-los amb les meves penes. Al contrari, home, digues què és el que et passa. Clar que sí, Jetser. Si us ho digués, us apartaríeu de mi com d'un leprós o un empastat. No, home, no. De vegades que et fica i li agafen manies. No són pas manies, no. Massa cert és. Oh, si ho arribéssiu a saber. Doncs per què no el contes? A veure, sovint va bé explicar les coses, oi, nois? Sí. Escolteu, doncs. Venim. Us en recordeu l'any passat, quan amb les primeres nevades el llop va aparèixer a les nostres muntanyes? Massa que me'n recordo d'aquell dia. Va ser curiós, però tan aviat ja no se'n va parlar mai més ni gall ni gallina. Sí, que van esfumar. Jo sé el que va passar. En arribar al capvespre, quan tancava el ramat, una ovella em faltava, avui, demà i al passat. Aquell llop s'empolia el meu pobre bestiar. Em veia la ruïna, sabeu? Desesperat. I dir-vos, no sabria d'on em sortia el pensament que cap allà al migdia, tancant xais als meus vents, un de menys hi havia. I jo, bonxinament, vaig dir tot per la ira. L'ànima donaré per la pell d'aquest llop, el qui ara mateix aquí me'l porti mort. No acabava de dir-ho, i bum! Es fa una explosió, i una ombra en forma d'home em diu donant-me el llop. De la bèstia que et roba, pren-ne la pell, pastor. Però l'ànima em pertoca, ja que l'he matat jo. Aviat vindré a buscar-te, just d'avui en un any, en aquests paratges, a l'hora i ben puntual. Llavors va evaporar-se aquella ombra infernal. Aquesta és la desgràcia. Aquest és el meu mal. Ai, pobre Jetser. Des de llavors ja no he sabut més què era el repòs. Oh, trista sort, la meva! Pare, no ploris així. Quin dia cau el terme? Era el desembre, el 24, arran de migdia. Mireu, doncs, de tenir confiança, Jetser. Bon home com sou, i amb una filla tan rebonica, no pot ser pas que acabeu a la caldera? Ho dius per animar-me. No, no, el Lluquet és un bon rabadà. Jo el vaig llogar l'any passat per cuidar-me els ramats i és prou responsable. Em fareu tornar vermell, Japó. Però tingueu confiança, perquè si el dimoni que us va ensarronar és el mateix que jo em penso, tinc ganes de fer-li pagar la por que em va fer passar amb aquest un dia que ens vam perdre pel bosc i ens volia fregir, de viu en viu. De viu en viu. Oh. Jo t'ho agraeixo, rabadà, encara que sàpiga que no hi ha remei per a mi. Qui sap, pare? Deixeu-lo fer. No perdeu l'esperança. Bé, la tarda avança i haurem d'anar per marxa. Tens raó, es faria tard. Lluquet, Rovelló, ens arreplegueu el ramat que tenim escampat per la muntanya? Clar que sí, Japó. Gràcies, home. Lluquet, ens quedarem sense berenar. Farem una migdiada. Apa, doncs, a reveure. Adeu. Nosaltres aprofitarem per fer un son. Com queda tornar després per aquí? Deixaré el meu sarron aquí amb el meu berenar. A l'últim ha arribat l'hora en què, sense refer remor, els podré corrompre l'ànima amb les meves temptacions. Aquest, que sempre tant crida,
fent arribar els seus socors l'àngel del bé. Ara sabrà qui sóc jo, ja que vull que a poc se li filtri dins del cor l'esperit del mal, que torna més dolent que un escurçó. La vostra ajuda necessito per fer veus aquests bailets. És precís que aprofitant-vos d'aquest encertat moment els inspireu males obres i malèfics pensaments. Mal final pels vostres propòsits, perquè els seus somnis vetllaré. Que comenci la vostra obra. Siga supèrbia la primera. 2 rabadans de per vida, uns homes com no he vist mai, plens de força i valentia. Altres metres lluny us criden, més que simples rabadans. Si voleu menjar, fixeu-vos, que no us ha de costar gens. Allà hi ha un sarró. Preneu-lo, que d'un bon pernil n'és ple. Si vols ser feliç, no hi ha res com els diners, perquè m'assaltes i robes i en tindràs cada cop més. Que no heu vist a Josep, aquest promès de Maria? Poca fortuna no té per elecció divina. El dormir és la millor feina. No vulgueu treballar més, que us fa matinar massa i al llit s'està tan bé. Revela't! D'una vegada, perquè els que criden sempre guanyen, i cridant tothom la balla, que els cridaires són qui manen. La Isabeló, la pastora, quina figura no té. Por que et duria gaire estona, ja saps com li caus de bé. Lleure amb aquesta noia i no cal dir gaire més. Que la victòria és nostra! Sóc jo qui me l'enduré. No podran pas resistir-me. Ja podeu dir que els perdré. Cauran vençuts per l'enveja. No hi ha res com els diners. S'aixecaran irats com homes. Ja veureu com seran meus. Sigui de l'un o de l'altre, la victòria nostra és! Escolteu, rabadans, Sant Miquel del Taudell és el qui us parla. Els dimonis ja han marxat. Del que us han dit no n'heu de fer cas. Useu bé la llibertat, perquè Déu us la dà. I ell és el que li heu de fer honor. Quina son més pesada. M'he fet un tip de somiar. Mireu que n'he somiat de coses, Tu, Lluquet, a que no endevines el que he somiat? Encara dorm. Quina gana que tinc. I amb el tros de pernil que he arribat a somiar. Calla. De qui deu ser aquell sarró? Quina flaire de pa amb pernil! N'hi menjaré un tros. Que bo! I que tendre! N'hi menjaré un altre, però que no s'hi reconegui, Natacho! Ara es desperta! Noio! On ets? Per què rius així? A que no endevines
El que he somiat. Fins les pastores velles més boniques n'hi havia per perdre el cap. I tu, rovelló, que també has somiat? Que no pots parlar? Que tens mal de queixal? Ah, sí, mira, tens aquesta galta una mica inflada, sí. Reies d'això? Esmorzar! Esmorzar! De què t'esperes ara, que no el coneixes? Que m'han robat l'esmorzar! No pas A mi també? No pas vist ningú! És jo, no? I tu? Que has vist algú? Caram! Quina boca tan plena que tens! És que té mal de queixal. Mal de queixal! Aviam, aquest queixal, no? Que tens por que et caigui el queixal a terra? O tens por que et caigui una clatellada? I per què li ha de caure una clatellada? Perquè el que té a la boca és el meu entrepà. No, mira, jo no tinc res. Ja m'he passat el mal de queixal. Sí, era aquest, que el tinc corcat. Però gràcies. Espera, tu i jo hem de passar comptes. Comptes? Sí, perquè el que t'has menjat era el meu entrepà. És que em pensava que era meu. Doncs, si pensava que era el teu, dona'm el teu entrepà i llestos. El meu què? Aquest entrepà que et pensaves que era com el meu. És que jo em parlo d'un que em va fer ma mare quan jo era petit. Ara sí que me l'has No li facis res, Jeremies. Que el rovelló és un bon noi. Si no fos, que és una mica golafre. I ja està. I a més, a tu no et va d'això. I ell n'està empenedit. Sí. Però que no hi torni més, No tinguis por. Llàstima que l'he hagut de llançar. A mig mastegar. Sí, el dinar també te l'he pres. El dimoni! No fugim! Ui, no puc fugir i no me'n falta ganes. M'he quedat aquí clavat i no puc moure. La teva valentia m'encanta. Home, l'avis, que no m'agrada el sabor. Doncs ets un desagraït perquè vull venir amb molt bones intencions. Tu? Bones intencions? Sí, el teu coratge m'encanta i m'admira. Tu ets un home, un veritable home. Home, ja ho sé que no sóc dona. No pot ser que et resignis a ser un senzill rabadà. Si m'escoltessis, gràcies a les teves condicions i qualitats, series el més poderós de tots els homes. Estic bé com estic. No m'escoltes. Podries anar d'una banda a l'altra, apareixent i desapareixent, més de pressa que el vent. I tot això? Quan val? No hauries de fer gran cosa. La teva feina seria molt senzilla. Només hauries d'anar amb aquests pastors amb els quals et fas i fer-los entendre que tot això que diuen de magies no són res més que falòrnies i contes de la vora del foc. És tot en va. Pensa-t'hi. Dic que no i és que no. Doncs si no vols de grat, per força. M'amenaces? Ara veuràs. Aquí, Lucifer! Aquí, fúries de l'infern! Ja has cridat prou! Policia! Avui és el gran dia, Satanàs. Ofega i amaga la teva ràbia. Avui és el gran dia. Perquè baixa l'arcàngel Gabriel per anunciar la gran nova, que els segles varen fer, que el misteri ja s'ha complert. Ofega la teva ràbia, tu i els teus, al fons del vostre infern.
No passa res ningú encara. Calla. Algú s'acosta. Vigilem. I camina costerut per dir que sóc tan vellet. Qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc un pobre vellet que vaig pel món cantant. No són vells pas el que busco, sinó un parell de maleïts rabadans. No els haureu pas vist. Ha, ha, ha! No m'has reconegut, oi? Ho reconec. Doncs, si he pogut enganyar-te a tu, que ets tan maliciós i astut, estic segur que aquest cop podrem enganyar aquests maleïts vailets. I tant! No ho creus, Lucifer? No se'ns podran pas escapar. Però encara no han arribat, oi? No poden pas trigar. He sabut que aquest mateix matí han de venir a aquest bosc a fer llenya. Què? Són els vailets. Amaguem-nos? No, espera. Tu i jo figurarem que som dos vells avars, que estem aquí enterrant un tresor. Els farem caure per ambició, ja veuràs. Vinga, som-hi. Què? On dimoni s'ha ficat aquest diable de xicot? Ja ens han anomenat 2 vegades. Calla, els hi preguntaré a aquests. Perdoneu, què fan aquests dos aquí ajupits? Veus, fill meu, aquí estaran molt ben enterrades les 5.000 monedes d'or. Però no se t'acudeixi de dir a ningú que estan aquí enterrades fins al dia de la meva mort. 5.000 monedes d'or, diu? I que no se t'acudeixi de dir mai a ningú que tenim tant d'or aquí enterrat. No patiu, ningú sabrà. 5.000 monedes d'or? És tota una fortuna. Vinga, vinga, anem, fill meu, que soc molt vell, i em costa molt de caminar aquí als os. Renoi, quina ocasió! Això només passa un cop a la vida. Res no em costaria fer-me ben ric. Només cal ajupir-me. Però no puc jugar amb aquests diners. Aquests diners tenen amo, i això seria robar-los. Encara que robar-los tampoc seria desenterrar-los, i això està bé, perquè què fan uns diners allà enterrats? Una altra cosa és que hi posin morts. Ningú no em veu. I n'he fet express. A la 1, a les 2, a les 3. Clavada et quedi. Colló, sí que l'he clavat forta. El terra tremola. Sento escampar els peus. Això és art del dimoni. Vinga, cap a l'infern, aquest! Auxili! Ajuda'm, Joquet! Rovelló! On ets? On t'has ficat? Rovelló! On t'has ficat, Rovelló? I ara aquest també, cap a l'infern! Ja pensava jo que no passaria l'any sense que me la juguéssiu. Bèsties! Més que bèsties!
Ja vull que t'oli maleït. Aviat estarà. Doncs vinga, ho tens ben entès, això, la que estigui a punt, aquests dos cap dins. Que no et sents, Joquet. Però bé que el sento ja, però no sortirà tan bé com es pensen. Per què ho dius, això? Perquè a tot arreu he vist que abans de fotre el Saroni ens enfarinen i veig que vosaltres us oblideu. Dóna pressa al foc, que ja veuràs si ens sorbeix o no ens sorbeix. No cal que es doni pressa, no, que ja m'ho penso jo que els hi sortirà bé. Com vols que no sigui així, amb aquest joc d'olles tan ben instal·lades? Això no són noies! Ah, no? Doncs què són? Són les calderes de Pere Botero! Què diu ara? Les calderes d'en Pere Botero. Tant que parlaven quan era petit i pensar que ara m'hi faré un ball. Vinga, llestiu, que tinc ganes de sentir-vos gemegar. Home, si només és per això, ja et gemego jo tant ara com vulguis. Veuràs si gemegaràs o no gemegaràs. Vinga, està a punt el foc. No ho sentiu, això? L'oli ja bull! Molt bé, anem-la a tastar, aviam què tal. Oh, fantàstic, fantàstic. Ai, ara sí que estem fregits. Això va de debò. Vinga, poseu vosaltres aquest al foc, que jo em cuidaré del més perillós. Vinga, cap dins la caldera! No estireu, que m'enroleu la samarra. Prou contemplacions, cap dins! I obriu aquesta finestra, que el fum es fica al nas. I ara tu, miserable. No us sortireu amb la vostra. Ja veuràs si ens en sortirem. Vinga, preparats amb aquest, a la una! Espereu-vos. Què passa? Maleït fum. Vinga! Baixa! Jesús! Punyeta! Què us agafa ara? Per on estar-nos espantant així? Miserable! Com goses profanar el nom de l'infern amb aquest nom abominable! Ara ho entenc, que és el nom de Jesús que es constipa. No, el que es constipa és aquest fum que entra al nas. Ho veus? Baixa! Jesús! Vinga! Afanyem-nos! Pot ser això! Si no, torna a anomenar aquest nom aquí dintre, estem perduts! Els poders de l'infern! Mano que aquesta caldera exploti i tot l'oli bullit surti damunt d'aquests dos! Preparats ja a la una! A les dues! Jesús! Fins aquí baix, a les teves tenebres t'has de veure derrotat. Satanàs, recorda que no hi ha cap poder que pugui lluitar contra la glòria del poder celestial.
És inútil tota esperança. Aviat arribarà en Lluquet i assegura que no has de tenir por de res. Lluquet és jove i tot ho veu de bon color. Doncs en Japó diu que és una del xèrif. Passa, Blanqueta, vinga! Vinga, quietes, petites, vinga! Quietes, quietes! Mira, és en Lluquet, està guardant els xais. Bon dia, i ja veieu, els xais estan molt esbarats. Deu haver-hi algun llenguardàs de cua vermella per aquí. T'esperàvem. Avui és el terme, l'hora s'acosta, què cal fer? És ben senzill. Vinga aquesta boina. I vos es poseu la meva barretina. Voleu dir que l'enganyarem? Teniu confiança, home. La meva samarra per la vostra. I poseu-vos el meu sarró. I amb aquest tros de llana blanca em faré una barba com la vostra. Sí. Què? M'hi assemblo? Déu t'hi ajudi. Estireu-vos allà de boca terrosa, que no s'us vegi la cara i sols el vestit. I tu, Isabaló, us quedeu aquí per rebre la visita. I quan cridi pel vostre pare, em veniu a buscar a mi, d'acord? D'acord, Lluquet. Altre cop aquest maleït Lluquet. Me l'he trobat tot arreu. Ja veuràs. Els poders que tinc. Mano que dormis fins passat el migdia. Així no em cridaràs aquest podrit àngel. Qui ets? Soc la filla d'en Jetser. Ell volia veure, crida'l. Què el demana? Digues-li que aquell amic seu que va matar-li el llop ara fa un any. D'acord, ara hi vaig. També que dormia jo i em venen a despertar ara. Què? Em reconeixes? Tinc mala memòria. A veure aquesta cara, el nas, els ulls, la boca... Ja te'n vas en recordant? No encara. Ai, caram! Jo diria que us conec i tanmateix... Acabem ja, que l'hora del terme avança i te'n podries escapar. Un terme? Jo no recordo cap terme. Sí, el terme d'aquell deute. Un deute? Doncs... jo no recordo cap deute i això que pago al comptat. No eres pas tan romancer quan fa un any vas demanar l'ajuda perquè aquell llop se'n menjava les ovelles del teu ramat. Ah, noi, sí, ja me'n recordo. I vas fer una bona feina perquè era un fracàs. Cada dia nyam, una ovella per terra i a campistracs. Doncs ara vinc. Ara vens a cobrar. No. Vinc a endur-me la teva ànima cap al foc de l'infern. I aquest foc és de gas, electricitat, carbó, de... És del que et dóna la gana el foc! És que jo ho deia perquè, caram, a vegades és que podríem fer un tracte. Jo tinc un bosc d'alzines ben bonic. No he vingut a comprar, sinó a endur-me la teva ànima cap al foc infernal. L'hora del terme s'acosta, mig minut i ja està. No m'hi ho poso pas, però encara no m'has dit a qui vens a buscar. Et busco a tu i prou pamplines. Et falta el nom. A tu, Jetser! És a qui busco. Ah, noi! Haver-ho dit abans. Doncs mira, vas ben errat, perquè no ho soc, ni ho seré ni ganes de ser-ho. Veus aquesta barba? És llana. El maleït Lluquet! És igual! En Jetser havia d'haver-se aquí presentat. Tu li n'has privat. Jo? Mentida! Sigues humanitari, home. Tu li n'has manat que dormís fondo i així és normal que no acudis a la cita. Oh! És en Jetser! Oh! Res, no, i una planxa que tothom li passa. Quina mala ratxa veure-me humiliat una altra vegada així! Oh, quina ratxa!
Sabaló, vine! Què ha passat? I el pare? Allà, dormint, com un tronc. I el diable? S'ha anat traient foc pels queixals. Anem a despertar-lo. Pare, en Lluquet n'han sortit. On sóc? No estic pas a la caldera encara. No, ja està tot arreglat. De cert? No m'enganyeu? Ahí sí que l'hem ben enganyat. S'ha acabat el malson, gràcies a Déu! I en Lluquet, que no es mereixen gràcies. Vine als meus braços! Amb ganes, sogra, ja et sé. Ja et sé. Me vas amarrar i Sabaló. Per què, Lluquet? Perquè estàs ben enfredorida com part del glaçat. Però no et refredaràs tu? Damunt, les sopes està a punt, no? Sí, tranquil·la. Ara comencen a bullir. Oh, llàstima. M'he descuidat la sala que en tries. Que n'hi ha de neu a la muntanya, Massa que n'hi ha. Com això segueixi així, aquest any no podrem portar el ramat a pasturar. Parlant de ramats, Lluquet, quan tu siguis pastor, em voldràs jugar a mi de revelar? No, que ens portaries massa gas, tu tens massa gana. Prometo no tenir-ne si em vols. Ai, sí, però no cal rondinar, No tinguis por, faré bondat. Fred. Escalfeu-vos, nois. Li agrada molt aquesta sopa. Pastorets, bons germanets, no em podríeu pas convidar un plat de sopes, que fa 2 dies que no he tastat res de calent. Sí, home, sí. Segui aquí i esperi que bullim, que li falta una mica encara. Gràcies, fill. D'on sou? Soc de molt enllà, de darrere d'aquelles muntanyes. I on aneu? A Can Papet. Però, com que sóc tan pobre, no he pogut preparar-me ni un trist bocí de pa per al camí. Tan sols porto un paquetet de sal. Si voleu, el podeu tirar a les sopes. Oh, ben bé que anirà, perquè no en tenim ni gota. Ajut! Per favor, rovelló! Noi, sí que pica aquesta sal, És que és sal de molt bona mena. Aquesta sal, mira que és menuda. Si sembla por. És que és de classe fina. Quina son que tinc. Tanta gana que tenia i ara tinc més son que res. Bueno, pues au, nois, pareu els plats. I tu, rovelló, tanta gana que tenia. Tinc molta son.
Bona sopa, sí senyor. Vos la trobeu bona? Doncs jo diria que té un gust ben estrany. Que sí saber el que té mal gust aquesta sopa? Jo no em vull pas menjar. Calla, que la maleta s'enfadarà. Nois i noies, mira que fa mal gust, Quin mal gust que té això! De què deu venir aquesta olor? A mi no m'agrada, jo no en vull més. Jo no en vull més. Jo tampoc. Si és que hasta tinc mandra. Què t'adorms, noia? I això que avui no s'ha llevat molt de matí? No ho sé, tinc una son. Ja comença a fer la festa. Jo me'n vaig a dormir una mica. Tinc una mica de son també. Ai. I si fos la sal que ens ha donat aquest personatge? D'on l'heu tret aquesta sal? És de collita pròpia, molt bona. Sí, tan bona que no puc ni tastar ni una cullerada de sopa. Mal fet. Si n'haguessis tastat 3 o 4 cullerades, de ben segur que t'hagués agradat. Vaja, bona nit, que jo també tinc ganes d'anar a dormir. Doncs jo no m'adormo pas, i això deu ser perquè no n'he tastat. M'ensumo que tot això deu ser obra del dimoni. Jo tampoc m'adormo, Has vist com la... Cupida tota? Amb aquests dos m'ha fallat. Quina cosa ben estranya. Sóc jo? O ja s'ha fet de dia? Sí, que és una cosa ben rara. I no sents uns ocells? Sí. Se senten els ocells? Què deu passar? De veritat és una cosa ben estranya. Anem a despertar els companys perquè vegin aquesta meravella. Deixeu-los estar. De ben segur que fins demà no es despertarà ningú. Sabaló, ja et sé, companys, desperteu-vos. Hi ha molts citrons. Això és obra del cel. Tots es desperten i la meva molts damunt dormir no s'ha dit per res. Punyetes! Ai, ben està. No fa gens de fred. Hi ha citrons tota la meva feina per terra. Collons! La naixença celebrem del Jesuset benvingut i el nostre cor commogut l'adorarem a Can Pepet. Per la nostra salvació ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria, fill de nostre Senyor. Glòria! Ho heu sentit, això? Encara tremolo. El cor em bota d'alegria. Can Pepet jo em vull anar, a Can Pepet me'n vull anar. Pots venir tu Ramadà, pots venir tu Ramadà. Vull esmorzar. Can Pepet esmorzarem, a Can Pepet esmorzarem. I a Jesús adorarem, i a Jesús adorarem. I a Massaneu. La neu cap al camí ja, la neu cap al camí ja, la calor ja la fondrà, la calor ja la fondrà. Oi la que fa? Tu les teies encendràs, tu les teies encendràs, i el camí il·luminaràs, i el camí il·luminaràs. No cal ser pas. És veritat que això es fa clar. Vinga, som-hi tots cap a Can Pepet! Som-hi! Sempre congelat
confusa es la tira, abrigat descoronat, tot el món admira. Quan en un jardí de font veig una divina flor, una ro, una sa, una ro, una sa, una rosa bella, la musella. Amb joia i amor celebrem el dia, amb gran diví Senyor neix amb alegria. Si no teniu més de sort, m'oferiu el vostre cor, tota la tota la nana, tota la tota la finesa, doncs ens toca presa. Ara arriben els tres reis, amb gran alegria, per adorar el nen Jesús en una establia. Li ofereixen tres presents, or, mirra i encens, a la Mare Pia, la Verge Maria. Jo amb el sió us porto or, que és el més gran tresor. Gràcies, Marxó. Jo sóc en Gaspar i porto encens, que és molt millor que els torrons Vicenç. I jo sóc en Baltasar, que porto mirra, tot i que els pastors preferirien birra. Mercès per participar d'aquesta nostra alegria. Jo també us voldria donar gràcies per fer d'en vostre aquest dia. Visquen els pastorets! Visca la gentil parella! Visca!
i tanta estona aquí no us ha agafat gana. El meu entrepà! Doncs a la sortida esteu convidats a cava i torrons si el rovelló ens en deixa.